jove de 22 anys també ha hagut de ser traslladat de Menorca a l'Hospital de Son Espases per ser ingressat a la unitat de cures intensives. El ferit va rebre una cossa al fetge durant el jaleo de les festes de Sant Bartomeu de Ferreries. En un primer moment va ser atès per la Creu Roja i traslladat a l'Hospital Mateu Orfila de Mou, però la gravetat del seu estat va fer que ahir cap vespre el duguessin a l'Hospital Palmasà. Ara es troba estable.